Madrilgo gobernuak Kataluniari ultimatuma botata ere, badirudi kataluniarrak aurretik segitzen dutela, eta azken ordua da, ez dagoela garbi zer izango ote den Puigdemonten exekutiboak eta bertako parlamentuak egingo duena. Izan ere, 155. artikulua aplikatzekotan da, Espainiako exekutiboa hala erabaki dute gaur politikoki, baina datozen egunotan ikusiko da hori nola gauzatuko den. Espainiako senatuak datorren ostiralean emango baitio argi berdea. Bitarte horretan, Kataluniako parlamentuak zer egingo ote duen, hori da orain ikusgai dagoena, eta halaxe gaur gaueko 9:00 orain ordu eta injustu ere, Carles Puigdemont presidenteak esandakoa. Europari begira ere mezua eta ikurretan ere antzeman da hori. Segidan, Puigdemont presidenteak orain minutu gutxi egindako agerraldi berezia. Benvolgudes i benvolguts conciutadans. Totes les propostes de diàleg adreçades a l'estat espanyol han tingut la mateixa resposta, o el silenci o la repressió. En la meva darrera carta al president espanyol li reiterava la necessitat de parlar i li recordava que aquest és un clam que ens és adreçat per molta gent des de molts llocs. Avui, el Consell de Ministres s'ha encarregat de donar un veritable cop de porta a aquest clam i a aquesta petició i anuncia un seguit de mesures i de cessaments que directament representen la liquidació del nostre autogovern i de la voluntat democràtica dels catalans. Allò que els catalans vam decidir a les urnes, el govern espanyol ho anul·la als despatxos. D'aquesta manera, el govern espanyol, amb el suport del Partit Socialista i de Ciudadanos, ha emprès el pitjor atac a les institucions i al poble de Catalunya des dels decrets del dictador militar Francisco Franco abolint la Generalitat de Catalunya. Menyspreant la voluntat popular expressada de manera nítida i massiva a les eleccions del 27 de setembre del 2015, violentant el nostre Parlament i totes les garanties i els drets dels diputats i les diputades que han escollit el president de la Generalitat i han aprovat el programa de govern, el govern espanyol s'ha autoproclamat de manera il·legítima el representant de la voluntat dels catalans. Sense passar per les urnes, amb un suport escàs i en contra de la voluntat de la majoria, el govern de Mariano Rajoy vol nomenar un directori perquè teledirigeixi des de Madrid la vida de Catalunya. No és la primera vegada que, també amb el concurs del rei, les institucions catalanes reben un cop per part de l'estat espanyol per tal de rebaixar-les, reorientar-les o directament suprimir-les. I cada vegada el poble català s'ha sobreposat més fort i més determinat, conscient que les agressions han ocultat sempre la capacitat de fer política per part de l'Estat i que calia, en conseqüència, assolir més cotes d'autogovern. Del regionalisme de principi del segle XX al sobiranisme del segle XXI, la idea hegemònica a Catalunya ha estat sempre la mateixa. La Generalitat no és una institució que neix amb la Constitució espanyola actual. Molt abans de l'aprovació de la Carta Magna, la Generalitat ja funcionava i era restablerta de manera provisional atenent a la seva legitimitat històrica i a la continuïtat que havien garantit a l'exili els presidents Companys, Irla i Tarradellas. Per tant, cap decisió de cap govern no pot esborrar aquest fet persistent al llarg del temps. Ha estat la voluntat dels catalans la que ha permès defensar i restablir les nostres institucions. El que tenim ens ho hem guanyat sempre amb la força de la gent i la força de la democràcia. Les institucions catalanes i el poble de Catalunya no podem acceptar aquest atac. La humiliació que pretén el govern espanyol fent-se tutor de tota la vida pública catalana, des del govern fins als mitjans de comunicació públics, és incompatible amb una actitud democràtica i se situa fora de l'estat de dret, perquè imposar una forma de govern no escollida pels ciutadans i sense una majoria parlamentària que l'avali és incompatible amb l'estat de dret, com ho és actuar impunament amb violència contra ciutadans pacífics, usar codis penals antics per mantenir a la presó dues persones de pau que no han comès cap crim
i perseguir idees i mitjans de comunicació o estimular de manera irresponsable la inestabilitat econòmica, o com ho va ser la també gravíssima irresponsabilitat del Partit Popular amb l'avui president Mariano Rajoy com a capdill d'una infame recollida de firmes contra Catalunya i la vergonyosa sentència del Tribunal Constitucional després, subratllo el després, que s'hagués aprovat l'Estatut de Catalunya per referèndum legal i acordat. Aquells responsables que van menysprear la voluntat dels catalans i van vulnerar el pacte constitucional del 78 són els qui avui ens volen governar. Soc conscient, per tant, de l'amenaça que pesa sobre tot el poble de Catalunya si l'Estat perpetra el seu propòsit liquidador. Ens hem de conjurar per tornar a defensar les nostres institucions com hem fet sempre, de manera pacífica i civilitzada, però carregats de dignitat i de raons. És per això que demanaré al Parlament que fixi la convocatòria d'una sessió plenària on els representants de la sobirania ciutadana, els escollits pels vots dels ciutadans per vosaltres, debatem i decidim sobre l'intent de liquidar el nostre autogovern i la nostra democràcia, i que actuem en conseqüència. Quiero dirigir un mensaje a los demócratas españoles. Lo que se está haciendo con Cataluña es directamente un ataque a la democracia que abre la puerta a otros abusos de la misma índole en cualquier parte, no solo en Cataluña. Criminalizar al disidente, negar la realidad y alzar muros de legalidades ante las ventanas de la voluntad ciudadana, si triunfa todo eso, el daño a la democracia y por tanto a los ciudadanos será muy severo y comportará un retroceso monumental. No debemos permitir que eso ocurra. I want to address a message to Europe, not only to its political leaders, but also and especially to all European citizens, our brothers and sisters with whom we share the European citizenship. If European foundational values are at risk in Catalonia, they will also be at risk in Europe. Democratically deciding the future of a nation is not a crime. This goes against foundations that unite European citizens through their diversity. Catalonia is an ancient European nation. It's core to the European values. We do what we do because we believe in a democratic and peaceful Europe, the Europe of the Charter of Fundamental Rights that should protect each and every one of us. You should know that what you are fighting for at your home, we are also fighting for in Catalonia, and we will continue to do so. Senyores i senyors, benvolguts conciutadans, benvolgudes conciutadans, visca Catalunya. Azken ordua da baina, Estatu Espainiarreko fiskalak hain ospetsu egiten ari den fiskal horrek hain zuzen ere, errebelioa egotzita, Puigdemont atxilotzeko nahikoa oinarri badagoela, esan duela Andaluzian egiten ari diren ekitaldi batetan. Horiek beraz, Puigdemonten gainean legokeen mehatxui dagokinean azken ordua, baina Carme Forcadell, parlamentuko presidenteak ere adierazpen instituzionala egin du gaur arratsaldean Puigdemont presidentearen aurretik egin du hori bai, baina gaur arratsaldeko mobilizazio jendetsuaren ostean. 21. mendeko Europan estatu kolpea eta demokraziaren aurkako erasoa dela nabarmendu du Forcadellek 155. artikuluaren aplikazioaren mehatxupean. Bon vespre a totes i a tots. Com a presidenta del Parlament, la institució que representa políticament el poble de Catalunya, faig aquesta declaració solemne acompanyada del vicepresident primer, Lluís Guinó, de la secretària primera, Anna Simó, del secretari tercer, Joan Josep Nuet, i de la secretària quarta, Ramona Barrufet.
El passat 10 d'octubre, el president del govern espanyol va rebre una oferta de diàleg, de mediació i de negociació per resoldre políticament el conflicte existent entre el seu govern i la ciutadania de Catalunya. La primera resposta a aquella mà estesa va ser l'empresonament de dues persones, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, únicament per les seves idees, pel que representen, presos polítics com a resposta a la petició de diàleg. Avui, el president Rajoy, amb una enorme irresponsabilitat política, ha traspassat tots els límits. Ha anunciat l'execució d'un cop d'estat de facto, amb el qual pretén escapçar les institucions catalanes i apropiar-se'n. Un cop a la democràcia a l'Europa del segle XXI, amb l'objectiu d'acabar amb un govern elegit democràticament per un Parlament democràtic, format per 135 diputats i diputades escollits a les urnes en unes eleccions democràtiques. Un cop autoritari dins un estat membre de la Unió Europea, que pretén acabar amb les atribucions d'un Parlament i dels seus representants, que pretén censurar i vetar el Parlament de Catalunya més legitimat de la història recent, perquè va ser escollit en les eleccions del 27 de setembre amb una participació sense precedents. 135 diputats i diputades que tenen tota la legitimitat de defensar els seus posicionaments. 135 diputats i diputades als quals el govern espanyol vol retirar els seus drets com a representants de la ciutadania. El president Rajoy no és conscient que, atacant les institucions i els representants electes, està atacant la ciutadania d'aquest país. Pensi com pensi i votés el que votés el passat 27 de setembre. Perquè la principal víctima d'aquesta acció sense precedents és la ciutadania catalana, que veu vulnerats els seus drets i les seves llibertats fonamentals. El president Rajoy trasllada el missatge al conjunt de la ciutadania de Catalunya. El missatge que no li importa el que pensen, el que senten i el que volen, que no li importa el que voten. Des de fa 7 anys hem estat regits per un estatut d'autonomia que no és el que van votar els catalans i catalanes. Ara ens volen prendre el Parlament que ha votat la ciutadania. I ho vol aconseguir passant per sobre de la legalitat, perquè ni l'article 155 no els permet fer el que pretenen fer, i ho saben. Els qui s'omplen la boca parlant de la Constitució espanyola cauran en la més flagrant inconstitucionalitat, en pretendre suspendre la democràcia a Catalunya. No els acompanya ni la legalitat ni la legitimitat política, ni compten amb el suport d'una majoria dels catalans i catalanes. Sense llei, sense legitimitat, sense el suport de la societat catalana, pretenen intervenir i dirigir les institucions d'aquest país? Avui el president Rajoy ha pogut anunciar per fi, oficialment, el que ha estat intentant fer durant tota la legislatura, dictar de què es pot parlar i de què no en aquest Parlament. Fins ara ha utilitzat la Fiscalia i el Tribunal Constitucional per coaccionar i amenaçar els membres de la mesa, pretenent que ens convertíssim en censors a les seves ordres. Però, malgrat les querelles, ens hem mantingut ferms en la defensa de la llibertat d'expressió i el dret d'iniciativa dels diputats i diputades. I per això, ara vol sotmetre aquest Parlament a la seva voluntat, retirant-li competències clau com la possibilitat de celebrar debats d'investidura o les seves funcions de control,
i atorgant-se un dret a vet sobre el que s'hi pot debatre o el que no. El president Rajoy pretén que el Parlament de Catalunya deixi de ser un Parlament democràtic i això no ho permetrem. Per això ens dirigim als ciutadans i ciutadanes d'aquest país, per fer-los arribar un missatge de fermesa i esperança. Ens comprometem avui, en l'atac més greu a les institucions catalanes des del seu restabliment, a defensar la sobirania del Parlament de Catalunya. Ens comprometem a defensar-ne les seves plenes atribucions i a defensar els drets dels 135 diputats i diputades a exercir les seves funcions. Ens comprometem a defensar la democràcia, amb fermesa, amb serenitat, democràticament, perquè sabem que els conflictes polítics es resolen políticament. No farem cap pas enrere. La ciutadania d'aquest país ens va escollir com a legítims representants i com a servidors públics ens devem a ella. Ens comprometem avui, més que mai, a treballar sense descans perquè aquest Parlament continuï representant allò que han votat els catalans i les catalanes. Moltes gràcies. Kataluniako bi instituzio nagusietako ordezkari gorenen hitzak entzun dituzue, urrenez urren, Carles Puigdemont, Kataluniako Generalitateko presidentearenak, eta Carme Forcadell, Kataluniako Parlamentuko buruarenak. Ikusteke dago, datozen egunotan beraz, Kataluniako Parlamentuak zer egingo ote duen, Madrilgo Ministroen Kontseilu berezi horrek gaur erabaki politikoz aurrera eraman nahi duen 155. artikuluaren aplikazioari begira. Horren bideari dagokionean, Espainiako Senatuak datorren ostiralean emango lioke argi berdea, ikusteke baina esan da bezala Kataluniako Parlamentuak zer egingo ote duen. Azken ordua bestalde, Andaluziatik, estatuko fiskalak Carles Puigdemoni errebelioa egotzita, berau atxilotzeko nahikoa oinarri badagoela esan duela. Tira, egoera honen baitan, gaur protagonistak herritarrak izan dira, izan ere Jordi Kruxat eta Jordi Sánchezen espetxeratzea salatzeko gaur milaka eta milaka kataluniar atera dira kalera. 1,5 milioi izan dira gaur Bartzelonako kaleetan salaketa hori egin eta Kataluniaren burujabetzaren alde egin duten herritarrak. Bertan izan ditugu 11 telebistako lankideak, datozen minutotan, gaur arratsaldean zehar Bartzelonako kaleetan jaso ahal izan duguna, azken ordurik ere bai, Bartzelonak egindako adierazpen berezia, Bartzelonako futbol klubak egindako adierazpen berezia, jakina baita, botere handiko enpresa dela, eta oro har gizartean eragin handia duena, eta Pep Guardiola ezaguna, Manchesterretik ere bai. Hori bakarrik ez, gaurko manifestazioak emandakoaren bilduma esan da bezala datozen minutotan, gurean gaur albistegi berezi honetan. Carles Puigdemont presidenteak aste honetan gutun bitartez berretsi bazuen elkarrizketaren aldeko apustua gaur Espainiako gobernuak 155. artikuluaren aplikaziorik gogorrenarekin erantzun dio Kataluniari. Hurrengo orduak gakoak izango dira, izan ere gogoratu behar da 155. artikulu honen aplikazioa datorrela Kataluniako Parlamentuak independentzia aldarrikapena baztertuta zuenean. Beraz, ikusi beharko da zer gertatzen den, hori bai argi dago eta gaur hemen ikusten ari garen bezala, Kataluniako herriak ez duela onartuko Alderdi Popularraren jazarpenik. Kontutan hartuta, are gehiago, Kataluniako Parlamentuan Alderdi Popularrak 11 ordezkari bakarrik dituela eta hemen Bartzelonan bertako udalan 3. Beraz, Alderdi Popularraren jazarpena izango dela ere argi dago jendea kalera ateratzen dela, euren eskubideak defendatzera eta baita Jordi Kruxat eta Jordi Sánchez presidenteen ANC eta Omnium Kulturaleko presidenteen askatasuna eskatzera. Argi dago Espainiako gobernuak beldurraren eta represioaren estrategiaren bidetik jarraitzen duela, baina momentuz hemen ikusten ari garenarekin Kataluniako mugimendu zibila indartu bertzerik ez da egiten. Hemen dugu gurekin Biratz Villanueva, lankidea, egun hauetan Bartzelonan eta Katalunian gertatzen ari dena, bertatik berta jarraitzen ari dena, tira ze giro gaur dugu hemen.
Berriz ere ikusi dugu nola elkartu direnez, milaka eta milaka Kataluniar zehazki gaur taula karla demokrasiak deitu duen kontzentrazio erraldoi honetan, Graziako pasealekuaren bi aldeak jendez gainezka daude, eta berriz ere erabaketsuan eta elkartasun handiz elkartu dira, eta Cuixart eta Sánchezen askatasuna eskatzeko, baino hortik harago Espainiak ezarri nahi duen jazarpen honen aurka. Libertatoioa izan da ez gehien entzulan ahal izan duguna, eta aipatu ere ANC-ko lehendakari ordeak egin duen hitzartzean Cuixart eta Sánchezen mezuak ere irakurri dituela, ongi daudela, indartsu eta bide beretik jarraitzeko deia egin dute, eta bestalde, aipatu du ez ANC-ko lehendakari ordeak hau egun tristea dela bai Kataluniarentzat, bai Espainiarentzat eta bai Europarentzat demokrazia hil egin dutelako, eta berriz ere nazioarteari zuzendu egin zaio laguntza eske eta Katalunia nolazbait salbatzeko. Eta, bestalde ere aipatu sentimenduak oso azalean daudela eta nabari dela pixkat ez Kataluniarren aserrea, baino aldi berean elkartasun handiz eta indartsu ari dira erantzuten jazarpen honi guztiari. Mauri, a mi ens pertoca el paper en primer lloc, com ja s'ha fet, de presentar o de recordar-vos la solidaritat i l'escalf que en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart, des de la presó de Soto del Real, ens envien a tots nosaltres. Amb ells i amb les seves famílies, tota la nostra solidaritat. La imatge que es veu des d'aquí avui és impressionant. Som un poble, ja s'ha dit, som tot un poble mobilitzat. I el més important, som un poble organitzat, com s'ha pogut comprovar quan hem llegit la llista d'entitats que conformen la taula per la democràcia. I som un poble organitzat i que dona suport a les seves institucions polítiques i que avui compta aquí en primera fila amb el nostre president, amb la presidenta del Parlament i amb tot el govern i els representants de la majoria parlamentària. I també amb la presència d'altres grups del Parlament que també defensen la sobirania i la democràcia i la llibertat. En els últims mesos hem viscut una escalada repressiva per part de l'estat espanyol que ha afectat les nostres institucions polítiques, els nostres ajuntaments, una gran part dels càrrecs i funcionaris i més en general tota la ciutadania. Hem vist conculcats drets fonamentals com el dret de manifestació, el dret d'expressió o el dret al sufragi. Hem vist la violència policial intentant evitar en els col·legis electorals que poguéssim celebrar el nostre referèndum. I des de dilluns passat veiem també tancats a la presó dos homes plens de raó, en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart. Són el president de l'Assemblea Nacional Catalana i el president d'Òmnium Cultural són presos polítics. I són presos polítics que donen la talla de la naturalesa real que avui té el Regne d'Espanya. La presència de presos polítics és una vergonya per a qualsevol societat i és especialment una vergonya per a aquells estats que exerceixen aquesta forma de violència com és la privació de llibertat contra les persones. I això és molt important.
De cap manera ens hi podem acostumar. No podem tolerar que continuem tenint presos polítics. No pot ser que ens haguem de llevar cada dia sabent que passem per l'ultratge i la humiliació que suposa que persones honestes, per defensar les seves idees i per utilitzar el dret de manifestar-se, es troben avui injustament a les presons. En el cas d'en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart, com a mínim, des de la perspectiva de l'Assemblea Nacional Catalana i d'Òmnium Cultural, ens sembla clar que l'objectiu de la judicatura i l'Estat era clar: escapçar les entitats i atemorir tota la gent que avui lluita col·lectivament per la República Catalana. I crec que el que es posa de manifest avui, que el que ja es va posar de manifest dimarts, que de fet el que es va posar de manifest la mateixa nit de dilluns amb les cacerolades, és que no ho aconseguiran. No aconseguiran que fem passos enrere. No aconseguiran que les entitats deixem la nostra lluita i no aconseguiran escapçar el nostre moviment. Per cada un que caigui, i en podem caure molts, segur que hi haurà relleus, perquè la nostra pedrera és el poble de Catalunya, que és probablement una de les pedreres més preparades que hi ha avui al món. I aquesta escalada repressiva de l'estat espanyol, aquesta escalada repressiva de l'estat espanyol ha fet avui un nou pas amb la decisió d'aplicar l'article 155 Aquesta escalada, com dèiem, avui ha fet un pas amb la decisió d'aplicar l'article 155, o més exactament, la versió que s'han inventat d'aquest article. Aquí sí, aquí es pretén escapçar el país, carregar-se el nostre sistema d'autogovern, que és centenari, acabar amb el nostre govern i amb el nostre Parlament i liquidar Catalunya com a nació política i fins i tot com a nació. Doncs bé, els hi hem de dir que això no passarà perquè nosaltres ho impedirem. I en aquest context, independentistes i no independentistes, tots som demòcrates, tots estem junts, tots ens hem aplegat en aquesta taula per la democràcia. Això d'avui és una prova de la força que tenim units i aquest és un camí que continuarem en els propers dies per assolir la llibertat de Jordi Sánchez i de Jordi Cuixart i per assolir la llibertat de Catalunya. Visca Catalunya! Visca la República! Manifest per la llibertat de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez en defensa dels drets i llibertats i en suport a les institucions catalanes. Un cop més hem sortit al carrer com una societat activa, no violenta i convençuda de la força de la gent. La Taula per la Democràcia ja va deixar clar el seu manifest fundacional que ens comprometem a respondre de manera coordinada i continuada davant qualsevol acció que vulneri els drets humans
i les llibertats fonamentals de Catalunya. I això és el que fem avui. Avui som aquí per denunciar que hi ha 2 persones empresonades des de fa 5 dies pel sol fet de manifestar-se pacíficament en rebuig a la detenció de 16 persones, tant càrrecs públics de la Generalitat com treballadors i treballadores, el passat 20 de setembre. Perquè creiem que en un estat democràtic al segle XXI no és acceptable encausar i empresonar qui crida pacíficament a la mobilització. I no és acceptable vulnerar el dret a la llibertat d'expressió i manifestació. Per això exigim la llibertat de Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, que es retirin els càrrecs de sedició i que es posi punt final d'immediat a l'ordre de presó preventiva. Som aquí per mostrar la nostra solidaritat amb totes les persones, empreses, mitjans de comunicació, entitats i institucions que han estat perseguides per motius polítics. Exigim que s'aturi la persecució dels dirigents de les entitats i dels nostres polítics escollits democràticament. Que s'aturi l'aplicació indiscriminada i injustificada del Codi Penal contra les persones i s'encari el conflicte polític a través de procediments polítics de manera dialogada i serena. Davant aquest escenari, la resposta de la societat catalana és exemplar. Per cada dret vulnerat, milers de persones al carrer defensant-lo. No acceptem amenaces ni violència i responem des de la mobilització pacífica i ferma. Per tot plegat avui, totes les entitats que integrem aquesta taula per la democràcia ens autoinculpem, perquè si manifestar-se és un delicte, ens declarem culpables. Som culpables d'haver-nos manifestat per demanar democràcia, com ho hem fet altres cops per demanar llibertat, pau, drets laborals, obrir fronteres, preus justos, habitatge digne per tothom, respecte a l'autogovern i a les nostres institucions i tantes altres causes justes. Fins aquí el que havíem escrit al manifest d'avui. Però el que ha succeït aquest matí al Consell de Ministres del Govern de l'Estat del Govern de l'Estat ha modificat bona part del sentit i del relat d'aquesta manifestació. Han decidit suspendre l'autogovern. Avui també som aquí, doncs, per rebutjar la decisió del Consell de Ministres de sol·licitar al Senat l'obertura del procediment per aplicar l'article 155 de la Constitució espanyola per destituir el govern de la Generalitat
escollit democràticament. Escollit democràticament. I per intervenir les institucions catalanes de manera totalment injustificada, nomenant a dit els responsables de gestionar la Generalitat i deixant en mans del president del govern espanyol, Mariano Rajoy, tot el poder sense haver estat escollit per aquest fet. Per això volem deixar clar des de la taula per la democràcia que no acceptem aquesta decisió del Consell de Ministres del Govern de l'Estat. No l'acceptem. I cridem al diàleg i a la defensa de l'autogovern de Catalunya i de les seves institucions escollides democràticament. I anunciem que continuarem mobilitzant-nos al carrer. Jordis, Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, us volem lliures i a casa. Torneu a casa, us volem a casa. Escorcolls, empresonaments, 155, ja n'hi ha prou. Prou, ja n'hi ha prou. Prou, n'estem farts, prou. Amigos de toda España, escuchadnos por favor. Amigos de toda España, que nos habéis mandado toneladas de afecto y solidaridad. Con el golpe de hoy no suspenden los derechos civiles y nacionales de Cataluña. Con el golpe de hoy se acaba la democracia en España. Aquí vam decidir que... El primer que hem de fer és escoltar també el president de la Generalitat de Catalunya, el president Puigdemont, que aquest vespre em sembla que s'ha d'adreçar a tota la població catalana. Jo, per la meva part, el que us puc dir és que el que volen fer a Madrid per part del govern espanyol crec que és il·legal, crec que és immoral i, a més, no porta absolutament enlloc. Quan des d'aquí hem volgut votar, ens han contestat amb la porra i amb la violència. Quan aquí volem dialogar, ens contesten amb la suspensió de l'autonomia. I, per tant, el que hem de fer, com a poble de Catalunya, és defensar la nostra democràcia, defensar el nostre autogovern i que va fins i tot més enllà que la pròpia independència. Quan t'apliquen el 155, en el fons, el que t'estan fent és suspendre l'autonomia catalana, que vol dir, en definitiva, treure-li la paraula en el poble català. Crec que això ha de plegar a moltíssima gent, com s'està veient, uns a favor de la independència, els altres a favor de l'autogovern, en qualsevol cas, tots a favor de la dignitat d'un poble que es diu la dignitat del poble de Catalunya.
Una vergonya democràtica en tots els sentits. Crec que el que s'està sentint aquí a Barcelona avui és un clam a favor de la nostra llibertat, a favor del nostre compromís amb l'1 d'octubre, i per tant cap president del govern espanyol, cap article 155, absolutament ningú podrà substituir les nostres institucions democràtiques, el nostre dret a ser lliures i la nostra convicció democràtica que el que hem fet ho hem fet perquè aquest país es mereix una vida millor. Per tant, a més d'avui reclamar més que mai llibertat pel Jordi Cuixart, llibertat pel Jordi Sánchez, perquè són exactament presoners polítics a l'Europa del segle XXI, el que diem de forma molt clara i molt rotunda és que aquesta barbaritat que han fet nosaltres la combatrem des del punt de vista democràtic, defensant les nostres institucions, amb la nostra força, que és aquesta població, que és aquest poble de Catalunya, absolutament determinat a ser lliure. Puigdemont avui ha anunciat una compareixença, crec que l'hem d'escoltar fermament. Queda clar que els del diàleg som i hem estat i serem sempre nosaltres, que hem estirat la mà reiteradament i que la resposta és aquest anunci que fa el Consell de Ministres, insisteixo, un verdader bunyol democràtic, i per tant crec que avui toca escoltar el president, ens té jo crec que tot el poble de Catalunya al seu costat per totes les decisions que calgui prendre, però sobretot per defensar les nostres institucions i la nostra dignitat com a poble. Aquest 155, doncs el president tenia la nostra complicitat perquè això fos així, crec que avui l'hem d'escoltar, però insistir una vegada més que per dignitat defensarem tot allò nostre, no només el mandat democràtic de l'1 d'octubre, sinó aquestes institucions que ara de forma il·legal i de forma absolutament covarda ens volen prendre a través del 155. Total suport en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart com a presoners polítics del procés d'independència de Catalunya en mans de l'estat espanyol. Ells simbolitzen també totes les persones que han estat represaliades fins ara, d'una manera molt especial per la duresa de la seva condemna. Tenen i tindran tot el nostre suport i tota la nostra solidaritat fins que els tinguem al carrer, fins que els tinguem a casa. Aquesta és una primera qüestió que volem assenyalar. En segon lloc, volem assenyalar que, tal com avui es farà palès, la mobilització de la gent, la mobilització popular, tal com va ser l'1 d'octubre i el 3 d'octubre, és i seguirà sent la nostra principal força i la font segura de la nostra victòria en defensa del nostre dret a l'autodeterminació davant l'estat espanyol. Per tant, tenim plena confiança en la gent del nostre país, en el nostre poble, que d'avui en endavant seguirà mobilitzant-se encara més massivament fins a fer lliures els Jordis, tots els represaliats i fins a aconseguir la independència. En tercer lloc, volem fer una crida a totes les forces socials, sindicals, polítiques del país a treballar unitàriament en defensa de les institucions democràtiques catalanes, en defensa del Parlament i el govern català, davant l'embat repressiu i dictatorial i despòtic que ha posat en marxa l'Estat amb el 155, que hem de qualificar de cop d'estat, de veritable cop d'estat a Catalunya per part del govern espanyol i de l'estat espanyol. Hem de denunciar l'Estat, el govern i totes les forces polítiques que estan donant suport a aquest cop d'estat totalment antidemocràtic. Per tant, demanem una mobilització també social, política, sindical unitària per defensar la democràcia i per defensar les nostres institucions davant de l'Estat. Finalment, també volem assenyalar que aquest no serà un camí fàcil, que serà un camí dur, molt difícil, amb molta repressió per part de l'Estat, però que la nostra principal força, com hem dit, serà la mobilització de la gent, un amplíssim moviment de desobediència civil arreu del país continuat i sense interrupció, un moviment de desobediència civil no violent i, en conseqüència, que les nostres institucions, el Parlament de Catalunya i el govern, hauran de fer cas a aquesta mobilització popular, aquests més de 2,5 milions de persones que es van mobilitzar ja l'1 d'octubre, els centenars de milers que avui es mobilitzaran i que se seguiran mobilitzant, i, per tant, la millor defensa davant la repressió i l'única defensa possible davant el cop d'estat del 155 serà, en els propers dies, declarar la independència, proclamar la república i començar ja a existir com un país descolonitzat i que està disposat a anar fins a les darreres conseqüències per fer valdre la seva llibertat. Gràcies. És l'atac a l'autogovern, a la sobirania i a les aspiracions d'un poble plural com és el poble català, pitjor des del 78 fins ara. De fet, el que hem viscut avui és com un partit que es proclama defensor del règim del 78 està esdevenint el seu principal destructor. És a dir, trenca tots els acords previs de la Constitució territorial, previs a la pròpia Constitució espanyola. Davant d'això, l'atac és el conjunt del poble de Catalunya en tota la seva pluralitat. I és el conjunt del poble de Catalunya en la seva pluralitat que respondrà avui i que respondrà els dies que venen.
I en aquests moments el que fa falta, sobretot, és respondre amb la màxima intel·ligència. I això significa per nosaltres construir a partir d'ara les més àmplies aliances, tant socials com polítiques, per construir primer la resposta, després redreçar la situació i construir els espais que ens permetin decidir efectivament el nostre propi futur. Gràcies. La causa per la que lluitem tots és per a tots i és el dret a decidir i el dret a l'autodeterminació. Que no podeu construir mai més res, que no podeu comprendre que som un poble de pau. Era votar. El que volíem era poder deixar escoltar el poble el que diu i que probablement hagués potser no volgut la independència o sí, però ni això ens han deixat fer. El govern, el PP, evidentment amb l'ajuda del Partit Socialista i Ciutadans, doncs han fet una cosa que tant de bo demanar a tothom que no hi hagi violència. És un dia molt trist per a la democràcia, perquè l'únic que volíem fer a través de la gent, provocar que ens escoltessin, perquè qualsevol demanda de la societat és més forta que qualsevol llei, sigui la Constitució, sigui qualsevol cosa. És un dia molt trist per tota Europa, per tot el món, molt trist. El Barça sempre ha estat al costat del poble de Catalunya i de les seves institucions. Així que avui, davant l'aplicació de l'article 155, hem de reiterar el nostre suport absolut a les institucions democràtiques de Catalunya escollides pels seus ciutadans. anys que vaig cantar per primera vegada aquesta cançó. El Lluís Serrahima i jo la vàrem escriure per denunciar la mort d'un estudiant en mans de la policia franquista. Avui, després de tants anys, l'hem de tornar a cantar per denunciar l'empresonament de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart pel govern espanyol. El que volen és empresonar l'esperança i no ho aconseguiran. Ens en sortirem. Segur que sí. De matinada em trobava
de l'escala, la mare quan surt a obrir porta la bata posada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? El seu fill que no és aquí, n'és adormit a la cambra. Què li volen al meu fill? El fill mig es desvetllava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? La mare ben poc cansat de totes les esperances del seu fill estudiant, que ben compromès n'estava. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? I ja sap que per la por i cada nit s'agitava, li venia un tremolor. També en truca 31 i què volen aquesta gent que truquen de matinada? Encara no ben despert, ja sent viva la trucada i es llença pel finestral en l'asfalt una volada. Què volen aquesta gent que truquen de matinada? Els que truquen resten muts, menys un d'ells pot ser el que mana, que s'inclina al finestral